Menorca també planteja posar límit als cotxes de lloguer per millorar en sostenibilitat. La mesura està recollida a l'esborrany del Pla d'Acció de l'Agència de la Reserva de la Biosfera. Per a la patronal d'empreses de vehicles de lloguer és una bona iniciativa, tot i que dubta sobre la seva legalitat. Expliquen que els cotxes de lloguer tenen lliure mobilitat pel territori i que el seu control s'escapa a l'administració. A Menorca hi ha mig centenar d'empreses de lloguer de cotxes i de motos sense conductor. El parc mòbil de l'illa suma 82.500 vehicles i 51.000 són cotxes, una xifra per sobre de la mitjana estatal. És molt difícil limitar l'entrada de cotxes, siguin de lloguer, siguin particulars. També hi ha que pensar que el barco de la Transmediterrània ve ple de cotxes particulars. Quina és la solució? Aquí li han de posar, és prohibit que pugui entrar, és molt difícil.